Doncs, bon dia. Bé, del que és la Junta de Portaveus d'ahir dilluns es van aprovar una sèrie de declaracions, entre les quals la que havíem presentat nosaltres sobre la plusvàlua. Sabeu que el govern espanyol ha trigat anys a fer el que havia de fer per canviar la fórmula de càlcul de la plusvàlua. Això ja ho ha fet i el resultat d'aplicar aquesta fórmula sembla que ocasiona una rebaixa dels ingressos als ajuntaments entre el 25 i el 40%. El que fem amb aquesta plusvàlua és demanar, com molts altres ajuntaments han fet, que el govern estableixi un fons per poder compensar aquesta caiguda d'ingressos. Van votar també a favor, juntament amb el PSC i en Comú Podem, Junts per Mataró en aquest cas es va abstenir, una declaració que presentaven en Comú Podem per tal de derogar la reforma laboral. Bé, a veure, en certa manera és una mica una comèdia això de que es portin declaracions d'aquesta mena quan el pacte de govern entre el PSOE i en Comú Podem ja establia que es derogaria aquesta reforma, com també s'establia que es derogaria la llei Mordassa, cosa que ni han fet ni estic convençut que faran. Però bueno, van mantenint aquesta comèdia i a partir d'aquí anar fent. Van votar a favor perquè nosaltres sí que estem d'acord en que es derogui aquesta reforma laboral, cosa que em sembla que en el millor dels casos, si procedeixen a fer una petita reforma, ja serà molt i ens la vendran com qui sap què, però bé. Hi havia també una tercera declaració, aquesta per unanimitat, per part de tothom, que era donar suport al manifest promogut per la Fundació Maresma d'Stop Llistes d'Espera amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Com que es farà un acte públic de lectura d'aquest manifest, no m'hi extenc, aquest dia 3 a les 11 del matí, aquí baix a la Riera, carrer Barcelona, i llavors allà ens podrem explicar millor tots plegats. I finalment, una declaració institucional que també vam votar a favor sobre la necessitat de que Mataró tingui més inversió per part de la Generalitat. Nosaltres, Esquerra Republicana, no és un partit sectari i, per tant, quan hi ha una cosa com aquestes que recull un fet que és cert, hi ha anys que hi ha més inversió, anys que n'hi ha menys. En aquesta ocasió, Mataró i el Maresme han quedat a la cua de les inversions de Catalunya. Doncs és veritat, no cal amagar-se, que és cert. També és cert que no rebem aquesta mateixa resposta, sobretot en el cas del PSC, que actua amb sectarisme quan es tracta d'un govern o d'un altre. Fa un parell de plens no van votar a favor del traspàs de Rodalies, tot i que el seu ministre sí que promulgava això. Resum, el dia que tinguem un alcalde que sigui capaç d'exigir al govern d'Espanya i a tots els governs el mateix que dia rere dia matxaquen i exigeixen a la Generalitat, Mataró anirà millor. Nosaltres no ens costa exigir a tothom igual i la prova està en aquesta declaració institucional que, com que és veritat, la recolzem. Bé, i finalment la declaració institucional que presenta el grup de Ciutadans amb motiu del dia 25 de novembre, que tots els grups també han votat a favor. Una bona declaració, malgrat que tots hem fet les nostres, que hi ha hagut manifestos públics, el grup de Ciutadans va voler presentar aquesta declaració i l'ha votat tots els grups, naturalment, a favor. I una més, perquè la resta més o menys ho valorar i ja vindrem el dia 3, també pots valorar la Fundació Maresma i fa uns darrere. La Fundació Maresma? Sí, has dit que la presentaré. Sí. Sí, doncs això, la Fundació Maresma ens va fer arribar un manifest amb motiu del Dia Internacional de la Discapacitat. Llegiran en públic aquest manifest el divendres a Mataró. Tot el que diuen tenen tota la raó, llistes d'espera, tot el tema que afecta a tot aquest col·lectiu que ells tan bé treballen i que tan bé aniria que la ciutat de Mataró conegués tota la feina extraordinària que fa la Fundació Maresma a Mataró i comarca, naturalment, absolutament a favor.